Entonces, ¿qué tal? Quin dia ens vam veure l'altre? El dilluns? Avui som a dimecres. Avui la referència a dimecres. Què heu fet de magistrals? Ahir vau fer? Fisio. A vosaltres les tres, jo. Sí, però nosaltres ja les havíem fet. Fisiologia, anatomia i histologia. Heu fet? Ah, no, les vam fer la tarda. Així hem fet anatomia i histologia el dilluns, després de l'ADP, i ahir vam fer fisiologia. Vale, centrat en sistema... Sí, tot sistema límbic. A veure, dels dubtes que aquí va apuntar, dubtes que tenia o coses que no acabo d'entendre, és a dir, amb les magistrals, aquestes heu pogut averiguar o solucionar aspectes o no? Sí. El primer dubte el vam dir així, que no me'n vaig enterar gaire, vaig posar com vaig poder, còrtex piriforme, alguna cosa així vam dir i no me'n recordo de què. Però a veure, si ens ve, ho tornem aquí, perquè no. Llavors, el que vam dir... Això, jo em sembla que... Això és una part del còrtex. Sí, va sortir algú i algú va dir, crec que va ser algú de vosaltres, però recordo, mira que allà vaig apuntar-ho. Que no sé, hi vaig apuntar i no em vaig recordar més ni de preguntar ni res. Però bé, si ens ve. Llavors, de l'hipocamp, en el subículum si fa sinapsi, vam preguntar, i profunditzar en l'apartat de CA2. Que bé, jo penso ja hi vaig dir que ho vam fer. Què veu, Màrtigues? Que vam fer el del CA2, com fer el repart d'execut que havíem fet al taller. Ens va dir això, que no era important, o sigui, que és important, però no en la consolidació de la memòria. O sigui, que sí que hi passa, però que no participa en la consolidació de la memòria. Yo tengo que conectar con amigos a la evaluació, que la sí, amiga la conecta. Sí, és el que vaig dir, que hi ha l'altra connexió. Jo el que vaig entendre és que ja té informació per l'amígdala, però que en el circuit aquell de tres sinapsis que es va com fent revalorant, doncs que no participa en la formació. Yo tengo puesto que si no está, o sea, que sí que pierdes algo de información, pero que la memoria, o sea, sigues creando memoria. Sí. O sigui, no és imprescindible. Exactament. Bueno, això és una mica el que veu apuntar aquí, una mica. Sí. D'alguna manera veu apuntar això. Però això hi veu entrar, us ho van clarificar. Sí, que no era important per l'aprenentatge. Sí. Però això no vol dir que no sigui important com a... Va, és inútil no pot ser, és el que deia jo, sí, inútil. Que deia que inútil s'ha de tenir. Molt bé. I llavors l'altre, que si àrea septal és igual a nucli septal. Això li vaig preguntar... A qui vas preguntar? A en Joan Sant. Interessant. Ui, em va dir... Em va dir que sí, però que llavors hi havia unes altres àrees septals i que ja no n'hi havia de nucli septal. O sigui, no ens acabaran d'entendre molt. Va dibuixar com una àrea septal era com una triangle i els nuclis estaven a sota. És que va dir això, o sigui, tu en el llibre sí que trobaràs que les àrees septals i hi ha els nuclis septals, però que per ell les àrees septals és una cosa que fa així. Vale, si prens la zona i hi ha... I que aquí, o sigui, en aquesta estructura que fa així no hi ha nuclis septals. O sigui, és a la base, no? Sí, però que no l'àrea sempre continua. Clar, però l'àrea septal igual és el septe més els nuclis septals, en canvi, o sigui, una cosa és pròpiament el septe i l'altra és els nuclis. En el septe no hi ha nuclis. Això ho ha dit ell. Això és que a mi em sonava que ho va dir. Sí, això ho va dibuixar. Sí, ho va dibuixar. No passa res. On, Paula? No, ja està. Vale, després de l'esquema. L'àrea septal, dintre de què l'havien posat? L'àrea septal... M'han dit que era el cèrcol. Referències de l'hipocamp i l'amigdala i regió septal. Ah, no, jo tinc un capítol a part, sí. És com una regió a part. M'han dit que era el cèrcol. Ah, nucli septal. Sí. Jo vam dir estructures corticals i subcorticals, que és el que va dir. Doncs no forma part de la diabetes. No. Que el fan les de basades amb acumbens o els nucli septal? Sí, perquè no sé si és una cosa. Jo els tinc a part. A part, l'acumbens i després els septals. Sí, té l'encèfal i hi ha estructures corticals, que era el gir cingulat, el gir per a hipocampal, la forma subhipocampal, i després les subcorticals, que hi ha l'amígdala i els nuclis del protencèfal basal. Això vam fer. Després el diencèfal, que és hipotàlam, i nuclis hipotalàmics, que crec que és el que hem de fer avui, en pla. Sí. Bé, més bé. Perquè de l'esquema que vau fer l'altre dia... Vam fer la part del telencèfal, menys el protencèfal basal. Alguna cosa del que vau fer, del que vau dir... Hi ha coses que voleu matitzar amb el que us han dit o que diguessis, ostres, no... No, jo crec que la magistral no fue demasiado iluminadora, la verdad. No et va apuntar molt... Fue muy interesante, por eso.
va ser entretinguda, però no t'hi aporto o va ser o... No. A part del cop, crec que vau fer més aquí a classe, de la part de... Sí. O sigui, teniu la sensació d'haver treballat més en l'ABP, bueno, però la magistral us va donar, si més no, una idea de relligar coses... Sí, la magistral es va centrar més en sentir nosaltres les emocions que més o menys estudiàvem. Però només parlàvem de nato? O sigui, no era tan teòric, però de contingut teòric no és el que hi havia, no. Però d'alguna manera. Va buscar més que nosaltres sentéssim... Sí, que entenguéssim. Sí, va buscar més que entenguéssim. Que entenguéssim... A la pràctica, un tipus de revisió no només va allà de donar, sinó que abans passa sempre per al sistema rítmic perquè se sentia emoció. O sigui, es va dedicar com a un vídeo, no, imatges, sorolls, després un vídeo, i després el factor i gust, i després en plan, que entenguéssim que tot ens creia emocions perquè no va directe, o sigui que també es para a la part que ens fa sentir emocions, saps? Però tampoc va ser allò, via tal. No, perquè... A part les diferents vies, molt gustatives... Sí, però és que el que tenia de clar... Tot i que de fet les vies... Ah, les vies no s'ha de fer més anatomia. Sí, no sé dir-ho. Ah, sí? Ni això... Bueno, les haurien de... No us va donar temps, heu entrat en anatomia. No, perquè, o sigui, ell ho dona com per fer de l'ABP, saps? Vale, perquè les heu treballat aquí. Jo ho entenc, però no ho puc. Però la cosa és que... Prefereixo com ho expliquis. Les vies, més que res, el que hem de saber és d'on va o on va. Sí. Jo no sé fins que això és el que fem anatomia, vull dir, tot el que hem estat fent de vies les hem fet anatomia. Ja, però és que, o sigui, això... Les de la medula espinal, això... Més, i jo no sé fins on t'haig d'arribar, perquè tu trobes el capítol de... I putar el sistema límbic mateix i, o sigui, te diu totes les vies molt concretes. Sí, sí. Clar, he de ficar l'imatge, però jo no sé si aquesta imatge m'ho haig de saber tot o no. No sé fins on arriba. Si no saps on posar el límit de... No, perquè clar, hi ha moltes... O sigui, si vols un poll, jo podria tenir un poll. Està tot, vaja, això és un milagre, està tot bé. Que jo crec que l'important de les vies és saber d'on van, on van, on fan sinapsi i quin neurotransmissor porta. Pues fem això. Perquè de fisiologia, totalment, o sigui, de fisiologia que hem de saber. Que del soma es fa el neurotransmissor i després se'n va cap a l'axó i després determina l'axó. Això ja ho sabem. Les vies, després fem tal i putal, sí. I el factor. Sí, però jo crec que hem acabat la taula. Per què no acabem primer la taula, que la teníem començada, i després fem les vies? És a dir, per acabar d'aquesta sessió, en teoria, per acabar d'entendre el nostre problema, quins són no? O sigui, com us ho dic, amb les dues hores que tenim ara, si intentem abarcar-ho tot, ens pot passar com l'última sessió, que ens podem arribar a col·lapsar. Sí. Aleshores, hem de veure quins aspectes us voleu centrar per acabar d'entendre bé dels objectius que teníem. És que la taula, o sigui, sí, jo l'acabaria, però tàlem i potàlem, no crec que ho puguem fer amb la taula, o sigui, hem de fer tipus els nuclis... Jo el que faria és tàlem i potàlem. O sigui, jo em centraria més tàlem i potàlem, perquè vaig a la fisiologia, almenys les preguntes estaven molt centrades i potàlem. O sigui, li donen molta importància, li donen molta importància a potàlem i potàlem. Podem acabar la taula de quan està tàlem i potàlem i després agafar la part i fer-la no en la taula, sinó a desenvolupar-la. Ho podem fer potàlem i fer la taula i llavors totes les vies, així fem tot i potàlem junts, saps? Llavors tàlem o l'ordre, si vols, saps? I fer-ho així. Podem partir la pissarra amb l'ordre, no? Una pregunta, però... Parla, no hauria de fer el dibuix del taula. Sí. Però si has passat pel dibuix o no? No, l'ha de dibuixar avui. Ah, però si passarà, també. Sí, sí, sí. Més que res per tal, més que el tingui, no? Ja que t'hi has dedicat a fer... I ahir justo m'hi acordé, per dir-ho. Digues-m'ho, que tinc una pregunta, és que vam dir el circuit de paper comença en el giro single, però després a la magistral no parava de dir que començava el paraterminal i els subtallosos, i després de nou. És que no sé de què em passa. Jo aquest circuit, o sigui, així de clar, sé que hi és, però no sé ni què fa, ni què fa. Sí, sí. Hay que saber-se-lo, o què és? Usant el circuit aquest, no ho entrat al magistral? Sí, l'han comentat. Montxalant va comentar així. Però va dir, però no va entrar. Però és que en realitat, si jo, no ho entraria. Vau comentar. Vam comentar. Vam comentar més o menys les vies, però ja estan mirant unes referències, no?, del GIP. Passa que aquest circuit, per exemple, inclou la Vingala? No sé, crec que no. No. El circuit que has anomenat tu. El gent de... Ai, el de paper. Sí. La mitja. No. Aquest potser està més evolucionat que el circuit, ja. Jo crec que... Es fa en el taula, això. Anava a dibuixar...
No, va bé com el cau, hipocamp, després anava al fòrnix. Després al fòrnix, sí. Cossos mamilars, tàlam, i després... Bueno, hipotàlam, cossos laminars... Bueno, sí, però els cossos mamilars estaven al tàlam. I tàlam. I torna al gir singular. I del tàlam, però... El subículum. Llavors no passa per la mica. Però va al subículum, no? I després els cossos mamilars. Segons el Heines, pues, sí, sí que... correspon a una projecció principalment del subículo, part de la formació de l'hipocamp cap al nucli mamilar medial, a través del fòrnix. Sí. Vale, això sí, però després, clar, o sigui, bueno, ja ho faran quan s'han vestit. Però és que, circuito de papi, què finalitat tiene? O sea, vale, per què us ha sortit aquest? D'on va sortir? Va sortir el sud, és un objectiu que hem de conèixer, l'heu trobat? Però em sembla que no ho han perquè ja ho vam demanar l'altre dia. El que ho han demanat, però té prou pes com per veure-ho. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí. Bé, doncs amb la nostra... Sí, o sigui, no sabem la finalitat que té. És que el problema és aquest, que en els llibres és el mateix. Te l'explica, però no t'acaben de dir. I ara, magistrat de anatomia, això passa el mateix. T'explica la via, però no t'acaba de dir. O l'ha explicat aquest, perquè jo aquest no tinc res. Va deixar una imatge ja i va dir, això és important, en el sistema límbic, si cuit de paper, no sé què. Ja està, no, vale, perquè sí, no, jo no tinc res. Quins agrada més, el tal o l'hipotal? Fes la pregunta al revés, no quin us agrada, per quin creieu que és més interessant començar per poder entendre? Jo faria tàlam. Sí, el tàlam és que és el que serà més, no sé, nuevo. Sí, jo vaig fer mi. Fem tàlam i putar les vies i viu superior. Sí. I del tàlam, és a dir, fa els nuclis i tal, sí. I en què més voleu entrar? Els aferències. Les aferències i en què més. I ja està. Ja està. Sí, no hi ha més. Us ho veig així. Sí. Bé, o sigui, abans... Quin tenim de dibuixar? El... Ah, dibuixa la Núria. Sí, sí, abans, per exemple, una mica som el Heines, ho divideix, tipus el diencèfal, el tàlam dorsal, tàlam ventral, el bitàlam, que també ho va deixar a la part de Johansson, i hipotàlam. Però una cosa, un d'aquests és el subtàlam, quin és? Sí, el ventral és el nucli subtàlam. Això és on qui és? El ventral. El subtàlam, sí, el tàlam dorsal és el que es diu tàlam normalment. No. Ah, sí, sí, sí. El geniculat forma part del tàlam dorsal. Ah, no és el meta. Depèn, perquè el que ells diu que ho considera... Sí, sí que és el metatàlam, perquè, o sigui, no és... Els cossos geniculats. No, els cossos geniculats, perquè no són pròpiament de l'òpera. Jo per la resta de dir coses i... Espera, espera. Sí, perquè el geniculat en el Keynes crec que posa que aquí ho consideren com a nuclis laterals del tàlam. O de l'hipotàlam, no sé si però que aquí, o sigui, especifica que aquí ho considera així, en part, que altres llibres segur que ho considera diferent, però bé, simplement, ho sento de col·lar. Tu dius això, quin és el vostre objectiu amb aquest? Si tu vols, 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 si objectiu que volem, per arribar a una mica al futur. Llavors, aquesta és la part anterior. Aquesta és la part superior. Llavors, tenim quatre grups de nuclis. Tenim el nucli anterior, i després la part més posterior, que tenim el nucli bobinat. A la part més medial tindríem el grup de nuclis, bueno, medials, que també es diuen nucli dorsal. Els dos nuclis. Però això és... són molts que s'inclouen dins d'un nucli. Sí, o sigui, vaig llegir que en el tàlam podries trobar o nuclis més agrupats o nuclis més difusos. I llavors això depèn de quina part del treballs. I el medial que seria molt agrupats? Ah, jo el que he trobat és que... No ho vam trobar, això? Sí, el que vaig entendre és que hi ha grups de nuclis que estan com molt interrelacionats entre si, llavors no els acabes de separar. Per exemple, l'anterior no és un nucli, són un grapat de nuclis, però és que tu els dius nuclis anteriors. I et quedes així. Sí, el tenis fa com un conseller general, després ja si vols, però et va fer un tipus de anteriors, vale. Diu medial del tàlam, i després ja et diu el que deia, però som medial... Laterals, després dins d'aquí hi ha laterals, no sé què, i finalment després entre la mena, els marià, no sé què. Quan és la base de l'altre?
estic situat dins de la mina medular lateral. Ah, la sí, medular lateral. Sí. No sé què és dir, és que fan com una càpsula sí. Exaltada. I és això, que dona col·laterals en els diferents nuclis del tal. I el que fa és la modulació de resposta de neurones talàmiques. Algú de la magistral d'en Joan Sant, aquí? En Joan Sant. Els reticulats, perquè em sona que jo era una foto on hi havia els nuclis i després feia una cosa transparent per sobre, que deia, no que els reticulats. Envolten... A la superfície. Quino... Sí. A quina part, al principi? No recordo com. Aquí diu, este núcleo recibe colaterales de las fibras tálamo-corticales y córtico-talámicas, que pasan això? Entre otros núcleos talámicos y la corteza cerebral. Sí, és això. Aquesta? Sí. Quina és aquesta fotografia? Segur quina és la que està dient? Espera, com ho faig jo? No. Fan com una càpsula al voltant. Què? Ai, jo no tinc, sí, aquest dibuix m'encanta. El teniu més en mena, eh? Sí, sí, el tinc aquí. Està molt bé, aquesta capa. Veieu aquesta capa? Ensenya'l. Sí, té la formació. Sí, aquí tenia els diferents nuclis. És que m'obrim, pum, pum, pum. Inés, ves alguna cosa? És la 29-22. Tenim, veieu cap aquesta transparència sí, que envolta? Sí, sí, sí. Sí, exacte. Doncs aquesta és la capa reticulada de la capa de la capa. Sí, de més. Jo estic posant el més important, aquí. Ah. Ah. O sigui, no estem posant sí, totes... Res, només va aquí i en cap lloc més, no. I no rep res més. Ah, vale, és que clar, jo estava fent un lloc. Però això no ho has tret, això. Això de... Brunfer. És que me l'estic mirant. Tots esteu d'acord en triar aquestes importàncies, perquè ja està seleccionant coses que creu que són importàncies. Començant a posar-te l'altre cop. Ja, no, però això ho hem de saber el que estem fent. O sigui, estem triant aquelles que són principals. I com sabem quines principals? I per quin motiu creieu que aquesta és més la que té més? Però no posa, no? Mira, jo, per exemple, el rodin ara el tenia dividit en anterior i ara l'anterior i anterior. I les úniques referències i referències que em comenta és aquesta referència de política superior i referència de l'associació per l'art visual. L'associació per l'art visual? Sí. Però jo tengo de eso de eferencia, no de aferencia. Ah, sí, ¿qué cosa? El corte visual. ¿Lo tienes de? Aferencia. De eferencia. Eferencia. Ah, ¿qué estás diciendo? Sí, sí, no, no, también eferencia. Ah, vale. Sí, jo veig que jo tinc eferència en tot el perit occipital. Sí, també. Com? Ah, ja està. La corteza de la notació. Sí, no, sí, que estava dient com a mi liat, però la rei està. I quin era? En què em liaves? No, amb tot, com estava liant, bueno, havia posat un moment. I ja estàs ubicada? Sí, sí, sí. Va, vaig amb una miqueta amb les principals, si no en tindreu. Bueno, ara ho he vist. Diputada, qui era la seva altra? Quina merdella. Ja ves, tio. Ja, és com... M'encanta perquè teniu un nivell de crítica ja excepcional, eh? Quan algú apunta alguna cosa i diu, perdona, tinc la referència. Ah, va bé, aquesta te la compro, eh? Que ja sabem que hi ha referències que no et comprem, eh? Formació reticular. Penseu que això us servirà per la vostra vida professional, eh? Algun dia quan estigui a l'oficina algú dirà una cosa i diràs, perdona, i això qui t'ho ha dit? Bueno, és que no, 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 digue'm el llibre. No, aquest no ens agrada. Inés, tenies un dubte, tu? Sí, la Inés. Ara, qui s'encarrega de relligar tot això? La què? Ara ho anem fent entre tots, no? Sí. Jo dic el que he fet. Diu, jo dic el que he fet, és a dir, no puc responsabilitat sobre el que jo n'he fet. Vale, un moment, Marc, tu vas dient el que has fet i com que tothom ja has apuntat algunes coses que jo he apuntat, va, anem combinant-ho tot, sí? Sí, sí, això també ho hem apuntat el mateix color, eh? Has dit feia. Sí. Es nota, eh? Vale, tenim els 10 nuclis, que hi ha només aquells que hi havia arribat, i... Però que són importants o no? Sí, sí, segurament. Vale. Llavors, un moment, d'aquests 10 nuclis, els més importants són els que dius, o sigui, he usat els principals.
En vermell? Sí, els vermells ratllats són els nuclis principals. 12, hay 12 núcleos, no 10. No les quites importància a los de abajo. Vale, els meus 10. I els dos de la sala. El nucli mamilar són... És el mateix grup. És el grup, sí, sí, sí. El nucli mamilar és el mateix grup mamilar. I té una part medial i una part lateral. He trobat que la part lateral, a la part medial, forma part del sistema límbic. Jo he trobat que no és només medial i lateral, sinó que són molts. Però potser aquests molts els agrupa el medial i lateral. Perquè faci més... Ah, mamilar medial, mamilar lateral i mamilar intermedi, no? Aleshores, el que va quedar clar era que un cop he fet els temes que heu fet, el que era el tàlem, totalment una cosa que sí que havíeu de treballar, bueno, que ho tenim més o menys treballat i relacionat, ens queden alguns dubtes que els hem d'acabar de tenir, però bueno, jo ho he entrat molt, molt a fons. Tal. Vies olfactòries, això ja dieu que no teniu problema, ho teniu. I dels altres objectius que em marcaven amb les magistrals que us han donat, us han donat, us ha quedat clar. Sí, sí. Més o menys ho tenim... Sí, jo aquí he fet el col·le nacional, m'he quedat al tothom perquè quasi que no l'hem ensenyat. Bueno, perquè a les classes no hi heu entrat, eh? Les magistrals és una cosa que una... Jo no descarto preguntar-vos alguna cosa de vies d'on han d'anar, però perquè no... El que dius? Que de les vies jo no... Sí, potser també és el que tinc. De què vies? No sé. De les que hi ha aquí. De les fotos d'en Joan s'han quedat comptant. El que deies fins on hem d'entrar. Fins on hem d'entrar les vies. Jo m'ho miro, i això d'aquí veig pues, com... Bueno, totes les coses... Però dices, en plan, les vies aferent des de l'hipotàlem molt diferents, sí. I això? Sí, sí. Jo, no sé, jo veig moltes coses. Ja, no sé. Ja, no sé. Vull dir, ara mateix no sé que O si no, ho podem intentar veure si ens diuen a veure fins a quin punt hem de... Sí, però mai ens diuen fins a quin punt. Ja, que és el problema. Nois, quan... Si té sort, hem pensat les dues hores que teníeu. Acabeu de completar totes les coses que us faltin. Mireu-lo dels dubtes que teniu, ho comentem, tant el de les vies, una miqueta, a veure si podem concretar alguna cosa més, i les que hem escrit, fem la consulta amb el tutor, amb l'expert, i en el tercer BP, si ja fem 10 minuts o altres, acabar de possible matitzar alguna cosa. L'esquema que tu has fet, l'has penjat? No, ho faré de casa. Ah, si penjaràs, eh? Això també ho has arribat a fer, és penjar-ho del tàlem? Ah, no. Va, d'acord. Jo vaig fer l'altre dia a la taula quan fem l'ordinador, si és tard, després la penjo. No està completa, però ho havíem dit en aquella part. D'acord. Doncs va, ho deixem aquí? Sí, comentem.